Els carros han estat la principal novetat de la festa de Sant Vicenç de Riells del Fai. El poble ha celebrat la diada del seu patró tal com mana la tradició, que remunta com a mínim al segle X. Aquest any i per primera vegada s'ha fet la benedicció dels animals, després de la missa en honor de Sant Vicenç. Els membres dels Tres Tombs de Vigues s'hi han sumat amb tres carros, un tractor i cavalls muntats. Bueno, perquè venim també a que la gent d'aquí al poble, dels comerços i entitats, ens ajudin també a posar el seu anunci a les revistes. I llavors sempre ens deien, oi, com és que no, també no arriba aquí als Tres Tombs, no? I bueno, hem estudiat la possibilitat d'avui, que és la festa patronal d'aquí a Riells, que és Sant Vicenç, doncs de fer una mica de benedicció, una rua, i venir a fer el passant aquí també. A ells s'hi han afegit particulars amb els seus animals, com aquests gossos, o aquesta cabreta que s'ha convertit en l'estrella de la festa. La seva mare la va rebutjar al néixer i el seu amo l'alimenta amb biberó. La benedicció ha culminat amb un piscolabis. Bueno, per celebrar-ho fem la missa ara a aquesta hora, quan surten fem el pica-pica, i a la tarda al centre cívic, a les 5 de la tarda, fem un acte pels crios, una xocolatada i uns tallers per la mainada. I al vespre a les 7 fem una sardinada, que aquest any la volíem fer aquí a la plaça, però amb el temps que ens fa l'haurem de fer al centre cívic. La diada de Sant Vicenç des de sempre ha combinat els actes religiosos amb els festius i es manté com una de les jornades més participatives de Riells.